Com? Tres taps. Són tres? Tres. Què val els tres? 60 euros estàs gastant però m'entens? O sigui, m'acabava de trobar un editor que em deia que fes un llibre primet perquè si no en vendria ni un i després resulta que això que ens expliquen és fals. A tu què t'importa? O sigui, si tu los pilares de la tierra què ocupa els pilares de la tierra? 1000 pàgines. 1000. Eh que sí? 1000 pàgines. Sí. I lletra petita. Lletra petita. I sense tapadura, sense espais. Sense espais. I cap dintre. És igual. I quan publico una altra vegada el Ken Follett? És el Ken Follett? No. Sí, el Ken Follett. I quan publico una altra vegada el Ken Follett? 1000 pàgines més. Fot-li. Que és de Reus. El negre és de Reus. El negre és de Reus. Exacte. Ara parlem del negre. Però ho veieu? O sigui, tot el que ens expliquin i el que veiem per la televisió ho hem d'analitzar, ho hem de posar en dubte. Ho hem de posar en dubte constantment, sigui el que sigui, perquè a la que baixeu la guàrdia, pam, et compraràs les 50 sombres de Grey. Que no em sembla malament, perquè si de cada 1000 que es llegeixen les sombres de Grey uns venen a nosaltres, Aquí està. que enviem aquest missatge, a mi ja m'està bé. Si aquest vespre hem venut un llibre a la Josefina, a mi ja m'està bé. Perquè jo a la Josefina ja l'estic hipnotitzant des de la narrativa, perquè és l'únic moment en què jo aquesta nit, quan em fiqui al llit amb ella, en la nostra intimitat, que és molt important aquesta intimitat, amb l'autor que t'està explicant una història, amb el que llegeix, aquell sentit d'introspecció tan bonic que té la lectura. En aquell moment jo li estaré passant aquest missatge que jo crec, en la meva manera de pensar, és tan important i tan transcendental en la nostra vida, que és retornar a fer que la gent, abans de cometre errors, digue-li un matrimoni, digue-li una compra d'una casa, digue-li signar una hipoteca o comprar-te un cotxe, tu pensis abans i decideixis que potser allò no és tan bo per la teva vida i que és un missatge que t'han inculcat i que aquests